submarina i ara pues pesqui imatges, que és un altre rollo, però bueno, és divertit. Fernando García, de 31 anys i considerat un dels millors documentalistes submarins d'Espanya, va morir ahir quan bussejava la zona de Calestellans. García era un actiu defensor de la protecció de la mar Mediterrània que mostrava a través de l'objectiu de la seva càmera. Vídeos de les seves immersions que de tant en tant podíem veure aquí a IB3, a programes com Gent de la Mar, Espai, que li va dedicar el reportatge ara fa uns anys. A més, el seu rol va ser clau perquè l'any 2016 l'illa de Sa Dragonera fos declarada reserva marina. A les 12 del migdia, els GEAS de la Guàrdia Civil han reprès les feines de recuperació del cos sense vida d'aquest jove submarinista a 70 o 80 metres de profunditat. No és una tasca fàcil. En el punt de recerca tenim el nostre company, Pablo Peral. Bon dia, Pablo. L'han pogut treure ja? Bon dia. Doncs no fins al moment, però el grup especial d'activitats subaquàtiques de la Guàrdia Civil continua en aquests moments intentar arribar fins a ell i avui ho fan el suport amb agents arribats des de Madrid. Com bé has dit, creuen que el cos es trobaria a uns 80 metres de profunditat i a unes 6 milles nàutiques a la zona de mar endins, a la zona de Calestellans. Per tractar de confirmar aquestes dades, avui abans d'iniciar aquest dispositiu de rescat, agents de la Guàrdia Civil s'han desplaçat fins a la clínica Joaneda de Palma per intentar parlar amb el jove, l'amic, que hi va intentar rescatar Fernando García. Però no ho han pogut fer perquè aquest roman a la cambra hiperbàrica i el seu pronòstic és reservat. El que sí vol recordar la Guàrdia Civil és que en cas de patir qualsevol tipus de problema semblant en aquest, es doni avís als serveis d'emergència, si no amics ni familiars, per evitar així que altres persones es vegin involucrades en tragèdies com aquesta. Sempre que hi ha alguna emergencia de este tipo, lo que hay que hacer es avisar directamente al 112 y avisar a los especialistas, no intentar el rescate por uno mismo, porque al final, en vez de dos personas, de una persona tenemos dos personas. La mañana de hoy se han retomado las labores de búsqueda del buceador desaparecido. Ayer se tuvieron que suspender por falta de luz y un poco antes de las 12 se ha trasladado aquí a Baleares una unidad de la unidad de actividades subacuáticas de la Guardia Civil, que va a venir a apoyar a los GEAS que ya están aquí en la isla en la búsqueda de esta persona, que se supone está alrededor de 80 metros de profundidad. Tot succeïa minuts abans de la una del migdia d'ahir. Fernando García, un experimentat documentalista submarí, bussejava unes 6 milles mar endins a la zona de Calestellans. A la superfície hi havia la seva parella a bord d'una embarcació, qui en veure que es torbava molt a sortir va decidir donar la veu d'alarma. Un amic d'ells, també submarinista, no s'ho va pensar i es va desplaçar fins allà. Va fer un descens per tractar de localitzar-lo i ho va aconseguir, però per arribar fins a ell va baixar molt més de 40 metres, que a Espanya és el límit màxim de profunditat establert per al busseig recreatiu i també dels 55 establerts per a immersions excepcionals. De fet, la Guàrdia Civil creu que el cos es troba entre els 70 i els 80 metres de profunditat. L'amic va tractar sense èxit de treure el cos sense vida de Fernando en diverses ocasions fins que es va començar a quedar sense aire, va sortir a la superfície tot d'una i sense fer l'aturada obligatòria de seguretat, motiu pel qual va patir problemes de descompressió. Va ser ajudat per l'helicòpter de salvament marítim i evacuat a Santem, on una ambulància el va traslladar a la clínica Joaneda, on roman ingressat a la cambra hiperbàrica amb pronòstic reservat. El grup especial d'activitats subaquàtiques va continuar amb les tasques per recuperar el cos de Fernando García. Va baixar 50 metres i no l'arribaren a veure. Actiu defensor de la protecció de la mar Mediterrània. Així era Fernando García, que ho demostrava amb una sensibilitat innata a través de l'objectiu de la seva càmera. Era submarinista professional i amb només 31 anys se'l considerava un dels millors documentalistes submarins del país. Des de jovenet es dedicà a la pesca submarina i en els darrers temps la seva tasca era enregistrar imatges de la flora i la fauna marines. Des de Reós, sortint del seu amagatall, fins a mantes gegants. Sobretot, sort, trobar-te amb el bitxo que te voldries trobar en aquell moment. En moltes de les seves imatges bussejava prop de la costa del Port d'Andratx i de la Dragonera, indrets que el van veure créixer. De fet, la seva defensa del territori va fer que l'any 2016 enregistrés un vídeo per denunciar la pesca d'arrossegament il·legal al litoral andritxol. El mateix any va tenir un paper clau perquè l'illa de la Dragonera fos declarada reserva marina.
Són moltes les entitats amb què col·laborava que avui han mostrat el seu condol a través de les xarxes socials. Fernando Garfella també va participar com a voluntari en diverses missions de salvament de migrants amb el vaixell de l'ONG Proactiva Open Arms. Ara, una de les llanxes de l'organització durà el seu nom.